això, tot aquest tinglado, i fer riure la gent, que per això estan les varietés, i jo troc que pues, els pròxims anys s'hauria de tornar a fer les varietés com eren abans, perquè jo ho xerrava i les varietés d'abans eren una passada. Les varietés d'abans eren, vamos, que sortia i ningú li feia vergonya res. O sigui que ja sabeu, que no vos faig vergonya, que això després vos ajudarà amb altres coses, com per exemple, en fer monòlegs, en sortir i fer monòlegs, en fer monòlegs i poder expressar-vos davant la gent, com el que tenim a continuació, que és un monòleg que se diu un monòleg d'en Marc, que acabarà amb un taller. I surten en Toni, Naina, na Llucia, en Marc i en Migue. Un fort aplaudiment per ells. Bon vespre. Jo avui venia a fer una reflexió sobre el pas dels temps, d'antes i d'ara. A mi m'agrada fer humor, i de cada vegada és més difícil. Si fas un xiste sobre negres, fumes negro, sí, bona, ets racista. Si fas un xiste sobre un fill que arriba després de l'escola a casa seva, mamà, mamà, en el colegio, Pepe me llama gay. ¿Y tú por qué no le pegas? Ay, no, es que es tan mono. Ets homòfobo. Si una dona, després de que hagi penjat el telèfon, i s'home li diu, hombre, Maria, aquesta vegada fem progressos. Tu només has estat mitja hora en el telèfon. Qui era? S'havien equivocat. Ets machista. Si una parella d'enamorats està esperant l'autobús i en això que arriba, i una lota puja davant ells amb minifalda, i la dona li diu a l'home, no t'apareixin de sent lesiva i obscena aquesta manera que tenen els homes en mirar aquesta dona que puja l'autobús, ets un pervertit. Una persona que s'aixeca, doctor, doctor, com ha ido la operació? Que doctor ni que doctor, però si jo soy San Pedro. Un nin que arriba a la panaderia. Hola, panadero. Dice mi madre que me dé 2 panes y que si tiene huevos que me dé 2 docenas. Ten los 24 panes y dile a tu madre que tengo más huevos que nadie. Ets un mal parlat. En el final només es poden fer xistes sobre, per exemple, matemàtiques. 2 + 2, si no me das más dados tú, ja veuré com haurà en matemàtiques s'enfadarà. Només es poden fer xistes sobre coses insípides, com per exemple, ring ring, Olga, Tilga, ja veureu com també hi haurà un col·lectiu que s'enfadarà. Crec que hem d'aprendre a riure-nos de nosaltres mateixos. Que en els pas que anem tenim una pell molt fina, en els pas dels temps ja pareixerà que no tenim ni pell. Si un amic li dius a un altre amic molt susceptible, hola, com estàs? Pues mira que tu... Tu mos tornem així de susceptibles. Jo volia fer a continuació un esquet sobre les fòbies. Les fòbies és un pas racional compulsiu, que pot ser real o irreal. Jo crec que tothom té fòbies. És com quan tens diarrea i tens potosí. Hi ha gent que en té de petites, hi ha gent que en té de grans, gent que en té una, gent que en té 8, gent que se'n nota molt poc, gent que se'n nota moltíssim... I ara, a continuació, us explicaré unes quantes. Hipopotomostros equipiada de oleofòbia. Què vos pareix? Por a les paraules llargues. M'agradaria veure un doctor dient-li al seu pacient, vostè té hipomostros equipiada de oleofòbia. I el pacient ja estaria... Ho heu de cercar a Google, vos lo juro. Penterofòbia. Pones sogres. Aunque jo crec que queda millor si posem una A més d'una E. Panterofòbia. I jo tampoc estic d'acord amb això que s'ha de tenir pones sogres, eh? Sempre que tinguis el poc una, posar-se'n el dia. Ergofòbia.
el sabon és treball. M'imaginau a mi donant un discurs en el congrés. Honorables ergofòbics, estem aquí reunits. Fobofòbia, això sí que és ridícul. Tenc por a sa por. Jo no vull tenir por, però és que ja estic assustat. Jo, per exemple, també tenc una fòbia. Ostres, jo te pot ser l'únic. Què faig aquí? Adéu. Benvinguts a l'estrangia de fòbies. Jo sóc en Marc. Jo mateix tinc una fòbia. Tinc por la paraula A-A-R-G-H exclamació. Aquesta paraula. Per què no m'ho canteu? Quines fòbies teniu vosaltres? Comencem per tu. Jo sóc una xisca i tinc por a les disculpes. Perdó? A les disculpes? Sí. Ho sento. A qualsevol disculpa? Sí. I de com evitar-les? Quin és el teu problema? Bon vespre, jo sóc na Maria. I tinc por a les repeticions. Ah, tu tens por a les repeticions. Que s'ho ha dit. Però... I tu ets? Hola, jo sóc en Toni. I tinc por en els silencis incòmodes. Quant de llarg han de ser silencis? Aquest ja s'ha fet llarg. I de com ve que tenen la conversació fluida, no? Hola, bon vespre. Som un Pep i em sap greu per arribar tard. Pep, benvingut. Dóna'm el plaer de presentar-te a tothom. Aquesta és na Maria i té vostres repeticions. Ho sé. Pep, quin és el teu problema? Jo és que lladro les fòbies de la gent. Deberia haver tractat amb vosaltres d'un amb un. Però bé, t'estés aquí. Pep, aquest és en Toni. Té por en els silencis incòmodes. Ai, doncs com bé que seguim xerrant endavant. És que ell ho ha dit abans. Ho sent. Vam, podem intentar almenys progressar, per favor. Aina, podries... Xisca, podries comentar en el grup com va començar el teu problema? Sí, jo... Bé, m'ho va començar quan m'ho vaig provar la dentadura de la meva prenina. No està greu! No aguanto més! Molt bé, la veritat que m'ha agradat molt, ha estat un monòleg molt original. Un fort aplaudiment, un altre pit per ells. Ha estat un punt molt divertit des que, sobre des que tractar les fòbies i la veritat que m'ha agradat molt. Ara demanaré, per favor, que pugi en Borja aquí, en jo, un segon i farem
la petita entrega de premis que tenim d'estona.